Gairebé 2.000 persones es prostitueixen a Palma, la majoria sense les garanties dels drets humans bàsics com la targeta sanitària o un habitatge. Són dades de la xarxa d'atenció directa a persones que exerceixen la prostitució a ciutat. Per fer visible aquesta problemàtica que afecta els col·lectius manco favorits, Metges del Món i la Defensora de la Ciutadania a Palma s'han compromès avui a defensar conjuntament els drets de les persones prostituïdes i víctimes de trata a ciutat. L'objectiu prioritari és facilitar el seu accés a la Carta de Serveis Socials Bàsics del Consistori Palmasà. Es un compromiso firme de trabajar desde esa perspectiva que no castiga a la mujer prostituida, sino que tiende una mano y que le ayuda y le hace ver que es una persona con derechos.